És un dels quatre originals que es conserven de la crònica escrita pel militar i cronista Ramon Muntaner. Es mostra al Museu d'Història de Catalunya l'exposició dedicada a la figura d'aquest aventurer català que visqué i relatà en primera persona l'època més gloriosa de la Corona d'Aragó, al segle XIII. La crònica de Ramon Muntaner és una gran novel·la que té elements històrics, alguns d'ells certs, altres inventats, altres reinterpretats, però és també un text literari estupendo, amb un català deliciós. Precisament un català medieval que els visitants poden escoltar amb el relat d'alguns dels capítols de la crònica. Ningú me demana, en Muntaner, quines gràcies coneixets vos que fan més los senyors del casal d'Aragó a llurs sotmeses que altres? L'exposició es fa amb motiu del 750è aniversari del naixement a Peralada de Ramon Muntaner. És un pretext que ens permet recordar-li a la gent el valor excepcional d'aquesta obra i d'aquest personatge. I és un tipus de crònica que hi ha poques nacions al món que tenen documents similars. I a l'Ajuntament de Barcelona, concretament al Saló de Cròniques, hi llueixen uns murals obra de Josep Maria Sert, on s'escenifiquen alguns passatges de les cròniques de Ramon Muntaner i Bernat Desclot sobre l'expedició de la Companyia Catalana d'Orient, que havia estat dirigida per Roger de Flor. La marxa cap al Bòsfor, la defensa de Gallipoli o l'assassinat de Roger de Flor cobreixen les parets i sostres d'aquesta sala. Es pot visitar tots els diumenges pel matí i els dies de Santa Eulàlia, Sant Jordi i el Corpus Christi.